Hola, soc la Mar Carrera, editora de Pol·len Edicions, i us vull presentar una novetat de setembre, Contra la neutralitat, un periodisme de pau i de lluita de Xavier Giró. Tothom tenim molts barrets, com aquest. El meu barret es remunta a quan era estudiant de periodisme i vaig conèixer Xavier Giró, un professor que ens ensenyava que el periodisme ens havia de fer vibrar, que havia de ser una eina en aquell no a la guerra de 2003, que ens estava travessant a totes, i que el periodisme havia de ser per tothom, l'havia d'entendre des de la tieta o el tiet de Cincinnati fins a qualsevol altra persona. També ens deia que les entrevistes a polítics havien de ser amb preguntes tancades, preguntes contundents que no els ensabonessin mai, ni de la 1 a la 10, cap d'elles havia de ser una pregunta que donés cap mena de canxa. Em remunto ara al meu nou barret d'editora de Pol·len i per mi és un honor poder compendiar les millors classes de Xavier Giró en aquest llibre, coedició bonica entre Crític i Pol·len, amb un periodista, Sergi Picazo, peça clau que ha preguntat a Xavier Giró tot el que volem saber sobre la neutralitat, sobre la credibilitat, sobre el periodisme de pau i de lluita, una proposta molt concreta. Doncs fins aquí un goig poder cuidar l'edició d'aquest llibre, que tindrà el segell de l'Institut de l'Ecoedició de Catalunya, i si no ho heu fet, reserveu-ho a Verkami perquè estan volant. Gràcies!